Els sis encausats per pintar el mur independentista de Cardedeu esperen data pel seu judici. Mentrestant, el col·lectiu del poble que dona suport als sis denunciats sota el lema de Jo també hi era segueixen prenent iniciatives i demanant explicacions dels fets. En el darrer ple municipal, una cinquantena de persones han fet acte de presència, així com també els sis protagonistes del cas. D'on surten els noms dels sis encausats? Si ni la policia local ni els Mossos van fer cap identificació el dia de la repintada, per què aquests sis concretament? Té alguna llista negra la policia de Cardedeu? Qui en sap el regidor responsable de la policia, senyor Pere Freixas, de tot això? L'únic que és ben cert és que tot plegat és un bon cop a la qualitat democràtica de Cardedeu. Potser esperàveu que el passat 20 de novembre això ja fos història, una sentència absolutòria o una broma de condemna i tots cap a casa. Doncs fins i tot això no ha sortit com s'esperava. Alguns ens haurem d'esperar al gener per ser jutjats, altres a saber fins quan per rebre una multa que potser puja més amunt que el sou que cobrem. La CUP, Esquerra i Iniciativa per Catalunya Verds han presentat una moció per l'aclariment dels fets entorn la repintada del mur, així com les multes i denúncies. Aquesta ha rebut el vot en contra de Convergència i Unió, Gent pel Canvi i el Partit Popular. Pel vot de qualitat de l'alcaldessa, la moció ha quedat denegada.